Bona nit a tothom, bona tarda o bona nit. Benvinguts al Teatre Municipal al Jardí de Figueres. A poc anirem deixant que la gent que encara està per entrar vagi entrant, però passaven ja uns minuts, gairebé un quart d'hora de l'hora prevista, per tant arrenquem. Donar-vos la benvinguda a la sessió informativa sobre el projecte de Museu Europeu del Circ que la Fundació Arts Foundation ha projectat a la Casa Nou Viles. En nom de la pròpia Fundació i de l'Ajuntament us agraïm l'assistència i us explico breument com funcionarà aquest acte. En primer lloc prendrà la paraula el president de la Fundació, el senyor Genís Matabosch, que farà una exposició d'uns 40 minuts sobre el projecte de Museu Europeu del Circ a la Casa Nou Viles, com podeu veure aquí darrere meu. Acabat, prendrà la paraula l'alcaldessa de Figueres, la senyora Marta Felip, també per un període de 10-15 minuts, i serà el moment també, llavors, acabada aquesta part, d'obrir un torn de preguntes. L'objectiu de la sessió informativa és que arribem fins a les 10 de la nit. Per tant, vol dir que hi haurà un torn de preguntes en què un servidor anirà donant pas a totes les persones que tingueu alguna pregunta a fer o bé a en Genís Matabosch o bé a l'alcaldessa de Figueres. Sense menys i sense necessitat d'haver-vos explicar més coses, donem la benvinguda a en Genís Matabosch perquè expliqui el projecte de Museu Europeu del Circ a la Casa Nou Viles. Hola, bona nit. No hi estic acostumat, això de parlar només cap a davant. Benvinguts tots, alcaldessa, autoritats, figuerencs, figuerenques, amics, tots els que heu vingut avui, aquest vespre aquí. Moltíssimes gràcies d'haver vingut en aquesta presentació del projecte del Museu Europeu del Circ a la Casa Nou Viles, d'aquí del carrer Nou de Figueres. Primer de tot, volia agrair molt especialment a tota la Junta de la Societat Coral Erato, la sala on estava previst inicialment fer aquesta presentació d'aquest projecte cultural per a la ciutat i, com sabeu, degut a la resposta de l'acte, es va decidir canviar-lo d'emplaçament. En tot cas, va ser totalment tan desinteressada com amable la seva cessió d'aquesta preciosa nova sala Erato i, per tant, és de justícia que a l'arrencar aquest acte els ho pugui així agrair. Nosaltres, aquest vespre, és un vespre especial, com podeu imaginar, i estem especialment contents de fer aquesta presentació al damunt d'un escenari, el del Teatre Municipal al Jardí, que té tantíssima història de circ, perquè al damunt d'aquest escenari hi varen actuar grans artistes del món del circ. Us en direm alguns que reflexen aquests cartells de l'Arxiu Municipal o de la Biblioteca Carles Fages de Climent, com per exemple els increïbles Toni Grice, la família Méndez d'Acròbates o per exemple la família Rico i Àlex de la família italiana Briatore. Figueres va tenir, gràcies al seu emplaçament geogràfic, de porta d'entrada a la península, gràcies a la proximitat del Port de Roses, gràcies a tenir escenaris com aquest, una activitat de circ especialment intensa, malgrat el ser una ciutat petita. El que farem en els propers minuts és, en definitiva, oferir-vos els grans eixos, els aspectes principals que es presenten en 4 documents que l'equip de Circus Arts Foundation, amb tot un seguit d'experts externs, hem desenvolupat en els últims 5 anys de cares a madurar, reflexionar, pensar i avançar amb aquest projecte del Museu Europeu del Circ, pensat avui per a Casa Nou Viles. Avui és un moment, llargament esperat per tots nosaltres i que feia ja més d'un any que teníem ganes de poder explicar aquesta feina que hem anat fent. Això reflexarà els grans eixos del projecte museològic, depèn de quins països en diuen, com a França, projecte científic i cultural. De l'altra banda, també traurem aspectes de la selecció de peces prèvia al projecte museogràfic del Museu del Circ. I també us parlarem de l'estudi previ arquitectònic i també hi veureu aspectes que reflexa aquest document de 90 pàgines, que és el més recent de tots, que és l'estudi de viabilitat econòmica de funcionament del projecte. Doncs, si us sembla bé, una mica us diré que
si aneu a la Puerta del Sol, ben a prop hi ha un museu del jamón, i és una xarcuteria, tot i que en diguin museu, oi? Doncs això passa també en el món del circ, on moltes col·leccions privades o arxius, que ni tan sols tenen horaris d'obertura permanent, mal utilitzen la denominació museu. Per tant, parlem d'un projecte singular. Al igual que és singular, i d'aquí la seva gran força, el Teatre Museu Dalí. És un projecte que, si en volem veure un altre de similar, hem de fer 7.638 quilòmetres per volar fins a Sant Petersburg, a l'estat de Florida, per veure-hi un altre Museu Dalí. I aquesta és una de les fortaleses més evidents d'aquest projecte, que sigui únic. Tan únic que si volem veure un altre museu del circ com el que avui presentarem, hem de marxar també cap als Estats Units i fer o 7.123 quilòmetres per anar en el Circle World Museum de Baraboo, o bé, aquest és un plànol del Circus World Museum que cada any atrau unes 100.000 visites, que és tot un recinte dedicat al món del circ, amb unes col·leccions veritablement excepcionals, sobretot d'antics carruatges, de pòsters americans i que també inclou espais d'actuacions. O, si no, heu de fer 7.657 quilòmetres per anar-vos-en al Ringling Museum de Sarasota, un altre enorme museu del circ que en les dades, per exemple, del 2014 va traure 384.323 visitants. Un museu esplèndid, en un edifici emblemàtic també, aquest que veieu a la fotografia, amb unes sales excepcionals i amb una riquesa d'una col·lecció única. Un museu viu, dinàmic, ple de color, un museu màgic que interactua amb els seus visitants, oferint-los no l'ortodoxa visita a un museu, sinó tota una experiència que els endinsa en el món màgic del circ. Però nosaltres estem en el continent europeu i el que us proposem és fer una capsa de somnis, omplir el centre de Figueres dels color i la màgia del circ, no només els 5 dies del festival, sinó els 365 dies de l'any, i fer-ho amb un projecte polièdric, polifacètic, que té diverses vessants, però que els podem resumir en 4 grans parts. D'una banda, l'exposició permanent, de l'altra banda, l'exposició temporal, l'espai de circ, un veritable circ fix en el mateix equipament, i l'escola de circ. Anem a pams. L'exposició permanent és una exposició que es preveu d'uns 800 metres quadrats que ocuparia la primera planta, la planta més noble de Casa Nou Viles, i una segona planta sobreposada que reconvertiria les golfes actuals en una nova planta. Una exposició permanent que repassaria els 250 anys d'història de l'espectacle de circ a través de veure la realitat de les diferents disciplines. Una exposició que, per exemple, es podria il·lustrar amb peces d'excepció com la maqueta Glage que tots vosaltres vareu poder admirar just després que la Fundació l'adquirís a la Casa Empordà i que en tan sols 4 dies hi van passar gairebé 7.000 visitants. Però aquesta, que seria la pota mare del museu, li va acompanyada una altra pota com és l'exposició temporal. En un espai de 600 metres quadrats està previst que el museu pogués acollir 2 exposicions temporals cada any. Una durant l'hivern i una altra exposició temporal coincidint amb la temporada d'estiu, la temporada que aquí a casa nostra hi rebem especialment molts visitants. Però el que fa atractiu aquest muntatge és que aquesta exposició temporal d'estiu aniria vinculada a un espectacle, perquè el Museu del Circ no vol ser un museu més, no vol ser un museu que ens ofereix una experiència clàssica de museu, sinó un museu obert al futur, un museu on les noves tecnologies hi tenen una part important i, sobretot, un museu del moviment, perquè no té sentit que no fos així, essent el circ el seu objecte principal d'estudi, l'espectacle per excel·lència del moviment. Les exposicions temporals d'estiu, doncs, aniran lligades a aquest espectacle. Permeteu-me que us en faci un exemple. Imagineu-vos que a la inauguració del museu s'hi oferís l'exposició temporal de 4.000 anys d'acrobàcia a la Xina. Llavors l'espectacle seria una selecció de grans artistes
del món del circ a la Xina i, per tant, abans o després de poder descobrir l'espectacle que s'oferiria en l'espai circ, podríem gaudir d'aquesta exposició temporal que es renovaria constantment cada any. Així doncs, comencem a visualitzar un museu singular, únic a Europa, que cada any es renovi amb una gran mostra temporal i que aquesta es lligaria a un bon espectacle també en constant renovació cada any. I tot plegat, no un dia a l'any, ni 5 com el festival, sinó al llarg de la temporada alta, l'estiuenca, que podria allargar-se des de la nostra Santa Creu, les fires i festes de la ciutat, i fins a la Diada, aglutinant, doncs, les sortides de final de curs, i en aquest sentit el museu pot despertar un gran interès per les escoles d'aquí i també les de fora, i els mesos de major nombre de visitants. Aquesta renovació constant és essencial, especialment en una zona, la Costa Brava Nord, on els visitants que ens arriben de caire familiar són repetitius en un 60%. Els mesos que no hi haurà espectacle, l'espai de circ no es quedaria orfe, sinó que l'espai circ i tota la infraestructura que li dona serveis, camerinos, zona d'escalfament, sala d'assaig, vestuari, gimnàs, s'utilitzarien i tindrien un ús veritablement molt atractiu. El que Figueres pogués tenir també el gran conservatori de les arts del circ, de les arts de la pista, ser referents en el món de l'educació professional i que fóssim a la meca no només del circ amb el festival, no només del patrimoni circ amb el museu, no només del món turístic amb una aposta singular, sinó també del món de l'ensenyament. I això gràcies a aquesta infraestructura única a Catalunya i única a l'Estat, però que encara va molt més enllà. I és que l'escola de circ estaria activa a les hores de fora d'horari escolar i, per tant, a les hores d'horari escolar és un equipament de ciutat excepcional perquè puguin fer servir, per exemple, els veïns més directes, com per exemple a l'Escola Sant Pau o també l'Institut Muntaner, on trobarien en les dependències de l'Escola de Circ un gimnàs d'excepció. Un gimnàs totalment dotat perquè, tal com feien abans en el Montoriol, les arts del circ són una via fantàstica, especialment atractiva per entrar els alumnes en l'educació física. I aquest equipament es concep com un nou equipament escènic de ciutat, un equipament original, perquè no hi ha cap altre circ estable a tot Catalunya, un equipament singular perquè té un escenari rodó al voltant del qual s'aplegarien fins a 577 butaques i un equipament idoni i perfecte per milers de funcionalitats, més enllà que la d'acollir els espectacles residents de circ vinculats a les exposicions temporals. La pista de l'espai circ és un espai realment perfecte per acollir-hi, per exemple, sardanes d'exhibició. El cercle de la sardana és el cercle del circ, que van més enllà de la frontalitat d'una escena de 2 dimensions com la que ens pot oferir un teatre. Concerts. Figueres té una realitat rica en el món musical amb esdeveniments tan importants, per exemple, com l'acústica que vivim quan tanquem l'estiu. Fins i tot aquest espai és idoni, és perfecte com un espai per acollir-hi representacions i exhibicions de lluita o de boxa, per acollir-hi campionats de billar. I fins i tot fa poc, ara fa uns dies, trobava per al carrer, casualment una de les voluntàries fidels al nostre festival de circ, la Berta Selleres, que sabem que és una castellera d'arrel des de fa molt temps. I li vaig preguntar, Berta, quan fa dalt un espai d'assaig per castells? I em va dir, doncs, mira, el del Molí fa uns 13 metres, diu. De moment encara ens en sobren, però fa 13 metres. Doncs no necessitem segurament a la ciutat un altre espai d'assaig perquè això existeix per als castellers, però i un espai d'actuacions, perquè en el circ els castellers podrien tenir més de 500 espectadors. Però a banda de les utilitats,
Fixeu-vos el que ens ha passat avui. Hem hagut de marxar d'una sala que té un aforament d'uns 220 espectadors, 220 persones, per assaltar-ne a una de 1.038, quan finalment el que ens hem congregat aquí superem de poc les 300 persones. Per tant, ens trobem en una ciutat que té un nínxol d'aforament. Ens en anem del 128 del Cercle Esport, els 172 de l'Auditori de Caputxins o els 220 de la Sala Erato i els 300 de la Cate. Dels 300 de la Cate saltem els 1.038 d'aquest teatre al Jardí. I, per tant, esdeveniments que superen els 300 espectadors han de saltar a una sala que, sens dubte, com ens passa avui aquest vespre, ens queda gran. Per tant, l'espai circ es concep com un espai de ciutat obert a tothom per l'ús de 1.000 possibilitats que s'obririen aquí. Fixeu-vos en una cosa. Figueres és l'única ciutat que no és capital a Catalunya que gaudeix de l'alta velocitat en tren. Tenim el major teatre a nivell d'aforament de la província de Girona. I, en canvi, no passa per la ciutat cap gran congrés. En canvi, hi tenim una planta hotelera d'excepció. Fins i tot, des de molts dels hotels es podria anar sense trànsfers en aquest espai o es podria anar sense cap mena de trànsfer i, per tant, una logística i una economia molt més assequible per als congressos petits i mitjans. Doncs aquesta és la idea, que gràcies a aquesta singularitat i aquest equipament puguem ser més atractius com a ciutat, aprofitant ja els atractius que tenim ara. En definitiva, saltem ja al qui. I qui és la proposta de qui hauria de tirar endavant aquest nou equipament de ciutat? Doncs d'una banda, evidentment, els propietaris de l'edifici, que no són altres que d'una banda l'Ajuntament de Figueres i de l'altra el Consell Comarcal. L'edifici de la Casa Nou Viles es va comprar l'any 2008 per 3,8 milions d'euros, dels quals 2,6, un 68,5%, va provenir de l'Ajuntament i la resta, el 31,5%, 1,2 milions d'euros del Consell Comarcal. Doncs el que proposa el projecte de Museu Europeu del Circ és que aquesta casa sigui ara i en el futur i sempre dels mateixos dos propietaris que avui la tenen. D'altra banda, qui hauria de participar en aquest projecte són d'altres administracions competents com la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya, que, com veurem, ja han expressat públicament el seu clar suport en aquest projecte. De l'altra banda, patrocinadors privats que, sensibles al projecte, vulguin donar-hi suport. I els propietaris de la col·lecció, que és Circus Arts Foundation, aquesta fundació cultural privada sense ànim de lucre, amb seu a Figueres, que hi gestiona una de les majors col·leccions de circ al món, on desenes de milers de peces repassen la història d'aquests 250 anys de circ. Circus Arts Foundation n'aportaria l'experiència en la gestió, com veureu, el risc econòmic de funcionament a partir del 6è any i el préstec de la col·lecció sense cap cost de compra ni de lloguer. I aquí ens diferenciem moltíssim de projectes que la ciutat va perdre, malauradament, com el Museu del Cinema, on es va obligar a una compra de la col·lecció. Per tant, el que pretén la Fundació és cedir, no donar, sinó que hi hagi una cessió temporal, igual que hi hauria una cessió temporal de l'edifici per a l'ús del Museu del Circ i, per tant, que coincidissin temporalment aquestes dues sessions sense obligar a ningú ni a comprar ni a llogar una col·lecció el valor del qual avui supera de llarg el 1.000.000 d'euros. I, en definitiva, remarcar i insistir en aquest punt, i és que el promotor del projecte no és una persona, no és un autònom, no és una empresa, no és una societat privada, sinó que és una fundació sense ànim de lucre, és una fundació de casa, d'aquí, de Figueres, nascuda a finals del 2011 i que porta 6 anys
apostant amb fermesa per aquesta ciutat, fent allò que a nosaltres mateixos ens semblava impossible, crear-hi un esdeveniment avui de referència mundial en només 5 edicions. Un esdeveniment on hi arrisquem $500.000 d'euros gairebé cada any. I per tant, l'arrisquem no només el risc del taquillatge i de trobar-hi patrocinis privats, sinó que l'arrisquem fins i tot el risc de la tramuntana. I perquè entengueu millor el que és i vol ser Circus Arts Foundation, m'agradaria que poguéssiu veure aquest petit vídeo que arriba tot seguit a la nostra pantalla. Això és amb ultraacceleració, per tant, si els tècnics el voleu tornar a posar des del principi i a més, hi tinguéssim so, seria formidable. Això en el circ no ens passa. Bé, dir-vos, fins que el vídeo arribi, que el Museu del Circ no pretén ser un museu de col·leccionista. O sigui, que no vol ser el museu d'una única col·lecció. I en aquest sentit, la col·lecció de Circus Arts Foundation és una col·lecció inicial, però sí que vol ser el germen d'origen. Som-hi? Va, som-hi. Creada a finals de 2011, Circus Arts Foundation és avui una de les promotores de circ de major reconeixement internacional en el seu sector. Fundació cultural privada sense ànim de lucre, l'entitat va néixer amb l'objectiu d'enaltir el circ, reivindicant aquest espectacle com a part integrant de la nostra cultura. Avui, les seves diferents produccions superen els 50.000 espectadors cada any, ja sigui el Festival Internacional del Circ Elefant d'Or, un dels 5 més importants al món, el Gran Circ de Nadal de Girona o el Gran Circ dels Reis Mags a Tarragona. Totes apleguen un públic de totes les edats que descobreix el circ de primera divisió, amb una selecció de grans artistes. A la seva seu a Figueres, la Fundació custodia una de les majors col·leccions de circ al món, on milers de peces repassen els 250 anys d'història de circ. Gravats, vestuari, cartells, fotografies, segells, postals, material d'artistes, autògrafs, llibres, programes, porcellana, escultures... Entre els tresors de la col·lecció en destaca el circ miniatura més gran del món, una maqueta a escala del Gran Circ Gleich, l'arxiu de cartells de gran format de principis del segle XX, la major col·lecció de filatèlia de tema de circ, la biblioteca de més de 5.000 títols, els vestits d'artistes cèlebres o els arxius complets de fotògrafs de renom com Villar o Vinyes. En resum, es tracta d'un dels majors arxius patrimonials sobre el circ al món. Des de 2015, la Fundació gestiona una carpa única, la del Circ River, un iglú gegant per a 800 espectadors que no necessita fixar-se al terra i que està considerat com un dels circs més còmodes i luxosos d'Europa. Recentment, la Fundació ha estrenat un nou web que reflexa l'ampli ventall d'activitats que realitza a favor del circ. A banda dels seus espectacles i de l'arxiu, mostra les publicacions, les exposicions o les investigacions realitzades pels historiadors adscrits a l'entitat. El darrer repte de Circus Arts Foundation és crear el Museu Europeu del Circ. Un espai únic a Europa, ple de vida, amb espectacles, escola de circ, obert al món i a la ciutat. Bé, ara ja ens coneixem una mica més, perquè ja heu vist el que ens dediquem més enllà del Festival de Circ que tots vosaltres coneixeu. Com us deia abans d'arrencar el vídeo, el Museu Europeu del Circ no té l'ambició, perquè crec que li restaria interès, de ser l'espai d'una única col·lecció o de dues col·leccions.
Ara bé, sí que dues col·leccions de dos figuerencs, la d'en Ramon Bec i la meva pròpia, en són el germen inicial. El germen inicial del que un 1, probablement, o un 2% dels nostres arxius serien els que il·lustrarien un primer discurs sobre la història del circ. Però l'interès i la urgència de que existeixi un Museu Europeu del Circ és que puguin salvar-se de l'oblit grans col·leccions avui en mans de col·leccionistes d'edat avançada i, per tant, que hi hagi un gran contenidor a Europa que custodiï i que garanteixi el futur d'aquests grans arxius i que això no sigui en cap altra ciutat que no sigui la nostra i, per tant, que puguem fer bandera de ser únics i singulars també a través d'aquest nou equipament. On es pretén fer el Museu Europeu del Circ? Bé, crec que és una obvietat que es pretén fer a Figueres perquè si no, no estaríem aquest vespre aquí. Es pretén fer en una ciutat que ja sona arreu del món en el mapa mundial d'esdeveniments de les arts escèniques per haver creat un festival d'excepció. El festival que demà arrenca la seva 6a edició. L'esdeveniment de circ més important de l'estat espanyol, el segon festival més important d'Europa, seguit de Monte Carlo, que és el pare de tots els festivals i que n'acabem de celebrar la seva edició número 41 i que està en el rànquing mundial de festivals entre les 5 primeres posicions. Però una ciutat que, sobretot, especialment, és coneguda mundialment per un altre museu espectacle, el Teatre Museu Dalí. I en aquest sentit, el geni Salvador Dalí va ser un gran visionari perquè es va anticipar a la societat de l'oci oferint un museu diferent, un museu que proposa una experiència molt més enllà de la tradicional i clàssica visita de qualsevol museu i, per tant, un museu especialment atractiu. Projectar el Museu del Circ dins de Casa Nou Viles no és una dèria personal, ni un caprici, ni quelcom esbojarrat o poc pensat, sinó que en els últims anys s'han estudiat amb detall i rigor, discreció i silenci, tal com pensem que s'han de fer les coses serioses, la viabilitat d'altres emplaçaments dins la ciutat. I els hem hagut d'anar descartant tots, perquè aquests espais, si eren públics, ara us explicarem, o si eren privats, per tant, calia considerar-ne la compra primer i afegir-li el cost de la construcció-rehabilitació. I sumant aquests dos paràmetres, de rehabilitació i de compra, superaven amb escreix les xifres que ens presentaven altres espais. Un d'ells és la plaça de Braus. La plaça de Braus, que veieu aquí, amb el seu estat actual, amb una fotografia feta des d'un helicòpter ara fa poques setmanes, es va desestimar per diversos motius. Un és l'important cost constructiu. Aquí he vist l'arquitecte municipal, en Joan Falgueres, que ens va fer tot un informe molt detallat i molt precís sobre aquest equipament en el seu moment i on ens manifestava que no es podia edificar més enllà dels 9 metres d'alçada. Probablement el que encareix el cost de la rehabilitació i ampliació de Casa Nou Viles, especialment, és haver de soterrar. Us diré que l'alçada de l'espai del circ ha de tenir entre 13 i 14 metres. I, per tant, si es fes a la plaça de Braus, igualment hi hauria aquest cost, ja que no podríem superar els 9 metres d'alçada i, per tant, caldria també seguir soterrant. Però el motiu principal de que nosaltres descartéssim la plaça de Braus va ser fonamentalment els temes de viabilitat econòmica, perquè el que pretén la Fundació és que el Museu del Circ no sigui una aixeta de despesa corrent que ningú pugui tancar, sinó que a partir del 6è any tota la despesa de funcionament la Fundació en pugui assumir el risc i, per tant, que sigui autosuficient i no li calguin subvencions públiques, cosa, com sabeu, rara a la majoria dels museus. I, per tant, la Fundació desestima poder assumir aquest risc de funcionament en cas que l'emplaçament fos la plaça de Braus, sobretot per un motiu
fonamental. Nosaltres, a través del festival, estem en relació amb molts touroperadors que porten molts grups en el festival de circ i, per tant, també passegen per la ciutat. I quan els hi hem parlat a nivell de... ens hem reunit amb ells per parlar de la viabilitat d'aquest projecte del Museu del Circ, ens han comentat que la seva visita seria molt senzilla en el sentit que ells seguirien fent el que fan, seguirien aparcant en el pàrquing del Garrigal i la visita al Museu del Circ seria abans o després de la del Museu Dalí. Sabeu que la societat a Europa està envellint, sabeu que anem a una tendència, és veritat, de cada vegada més grups turístics organitzats, però cada vegada de més avançada edat. I, per tant, mentre que sí acceptarien anar a peu fins a casa Nou Viles, no estan d'acord en tornar a encotxar el grup per anar fins a la plaça de Braus i, per tant, perdre aquest volum importantíssim de potencials visitants fa que nosaltres no ens veiem, i les xifres ho diuen així i així els economistes experts que ens han assessorat en el Pla de Viabilitat Econòmica, que seria excessivament arriscat comprometre's amb un autofinançament en un espai que no hi ha garantitzat que s'hi puguin desplaçar a peu des del centre els grups d'uns turistes, repeteixo, cada vegada d'edat més avançada. Un altre espai que nosaltres vàrem estudiar és l'antiga presó, la presó del carrer Sant Pau, i un espai que realment hi anava com anell al dit, el projecte de Museu Europeu del Circ. I vàrem estudiar-lo també de manera profunda, ja fins i tot per plantejar-ne una zonificació. Tot això us pot sorprendre perquè fins avui no havia sortit a la llum, però repeteixo que s'ha fet moltíssima feina des de fa molt i molt de temps. La zonificació de l'antiga presó preveia que la façana fos des de la plaça d'Ordis, des de la General, l'avinguda Salvador Dalí, davant del McDonald's, i la sortida en fos per al carrer Sant Pau. Havíem avançat tant en el projecte que fins i tot el circ que hauria anat en els jardins de la presó ens vàrem fer l'aposta de construir-lo. I, de fet, el circ que estava plantejat que anés aquí és el circ que vàreu poder inaugurar a la plaça Catalunya ara fa 2 anys amb el nom de Circ Rivel, aquella infraestructura excepcional, considerada avui com el circ itinerant més còmode d'Europa, hauria vingut a viure per sempre al costat de l'edifici històric de la presó. Però bé, es va decidir que aquest edifici fes un ús realment molt legítim i és que sigui la futura escola Carme Guàs, tan reivindicada i tan necessària, i per tant vàrem desestimar aquesta ubicació malgrat tots els estudis que n'havíem fet. I per tant vàrem encaminar-nos cap al número 78 del carrer Nou, al costat de la caserna de la Guàrdia Civil, pensant en aquesta casa senyorial del 1875 que és Casa Nou Viles. El projecte del que parlem avui no només permetria captar finançament extern per a recuperar un dels edificis de major valor arquitectònic que li queda a la nostra ciutat, sinó que el trauria de l'oblit on avui està abocat. I si bé n'heu vist aquestes precioses imatges de la planta noble, dir-vos que són imatges que no estan maquillades, però sí que estan fetes amb molts temps d'exposició i amb una llum molt i molt estudiada, de manera que no es vegi el que és avui la realitat d'aquest edifici. Un edifici tancat des de fa 9 anys, ple d'humitats, de filtracions, d'entrades de coloms i, per tant, una degradació constant dia a dia, posant a risc, està clar, l'estructura i la fonamentació de tot aquest casal. La il·lustració aquí de la llanterna de l'escala és prou clara. Esquerdes, humitats, que es van agreujant dia a dia. Després de la compra de l'immoble l'any 2008, la proposta del Museu Europeu del Circ és, sens dubte, la més respectuosa amb l'edifici. Com veieu, a la part superior es retira, com ha fet el Casino Menestral, de la façana, de manera que des del carrer no es vegi aquesta ampliació que urbanísticament sí que és permesa. L'estudi arquitectònic previ del circ, d'aquest equipament, el que es preveu és que la totalitat de la planta baixa sigui de lliure accés per la ciutat sempre, i és on hi haurà la zona
de serveis. I aquesta zona de serveis, amb la guixeta, amb el guarda-roba, amb la cafeteria, amb el centre de recerca i la biblioteca, i l'accés en el jardí sigui sempre obert a tothom. Fixeu-vos, això és l'esquema d'enderroc de la planta noble, i fixeu-vos que es respecta totalment totes les sales i el que es planteja és una ziga-zaga de sales molt atractives on s'explica la història del circ a través de les seves diferents disciplines. I el que veieu en groc, que és les parts afectades, què són? Són els espais on anirien la comunicació vertical, les escales, i que avui corresponen als celoberts, als patis interiors. Per tant, repeteixo que és un projecte molt i molt respectuós amb aquest edifici. Però, a banda de ser un projecte respectuós, és un projecte que el que fa és gairebé triplicar la superfície útil de l'edifici i passa dels 2.184 metres actuals als 5.791. Un projecte que, com veieu, el seu jardí es respecta en 2/3, convertint-lo en una coberta verda ajardinada, i aquí veieu la taula de superfícies on es veu clarament la superfície de cada planta i la comparativa entre el projecte del Museu del Circ i l'edifici existent. Aquí veieu el quadre de superfícies, que és el que reflexa aquest estudi arquitectònic previ. Com us deia abans, com voldríem que això es pogués gestionar? Doncs ens agradaria, com repeteixo, que no fos una aixeta de despesa oberta, com són la majoria de museus, que s'obre el dia de la inauguració i no hi ha qui l'aturi, sinó que voldríem acostar-nos més al model del Museu Dalí, és a dir, un edifici singular al centre de la ciutat, de propietat pública, del que se'n fa una cessió temporal per un ús en concret, i Circus Arts Foundation n'aportaria la col·lecció, la gestió, el projecte i, molt important, el seu finançament dia a dia. Per tant, n'assumiria el risc econòmic considerant que es pot arribar a prescindir de qualsevol subvenció pública a partir del 6è any. I aquí això no són paraules, sinó que és el que se'n deriva del Pla de Viabilitat Econòmica de Funcionament, un estudi molt i molt detallat, com un pla d'empresa, al qual alguns membres de la Comissió Mixta de l'Ajuntament hi han pogut tenir accés i que entre les seves conclusions hi ha que, a banda de crear 30 llocs de treball fixes, directes, i una vintena de llocs de treballs temporals, el que manifesta és que d'una manera realista, és a dir, que en 5 anys poguéssim tenir 110.000 visitants de pagament, és a dir, el que representa avui un 10% del nombre de visitants que té el Museu Dalí, aquest museu nou fos autosuficient. Aquí veieu la gràfica de l'evolució dels ingressos i les despeses, és a dir, que en 5 anys l'escalada d'ingressos ha de permetre la davallada d'ingressos a través de les subvencions públiques, que, repeteixo, és la forma habitual de finançament de la majoria dels museus de pràcticament tot l'Estat. Seguint en el com, fixeu-vos que el que es va plantejar era soterrar l'espai circ. I gràcies a soterrar l'espai circ resulta que el jardí té una major superfície útil que la que estava prevista inicialment. Perquè d'aquest projecte n'hi ha hagut realment molts canvis i millores al llarg de com ha anat madurant. I en un primer moment es pensava en una carpa de quitaipont en el pati i posteriorment es va veure que era molt més respectuós i gràcies a un treball amb els arquitectes de l'Ajuntament es varen proposar que es pogués enfonsar la grada i per tant sobresortiria molt poc la part de la cúpula. I per tant, en definitiva, la governança del museu, qui governaria en això,
és avui l'objecte d'un estudi encarregat per l'Ajuntament i en aquesta governança estem tots d'acord que qui hi hauria d'haver-hi és en un consorci o en una nova fundació tots els agents vinculats en aquest nou equipament i els que han contribuït a la compra de l'edifici primer i a rehabilitar i a ampliar aquest espai perquè puguis ser possible. Quan temporal? Els que seguiu el dia a dia i l'actualitat de Figueres sabeu que la primera vegada que es va parlar d'un projecte de Museu del Circ a la ciutat de Figueres va ser l'any 1997, ja a la Sala Edison, que és un edifici privat, i de fet avui buscant en els nostres arxius hi trobava aquesta carta, entrada a registre el dia 23 d'abril del 1997, on s'exposava que es volia presentar en el ple de l'Ajuntament aquest projecte de Museu del Circ, en aquell moment pensat per la Sala Edison. La nostra primera visita a Casa Nou Viles va ser el migdia del 27 d'agost de l'any 2010 i els primers estudis perquè aquest espai pogués acollir el Museu del Circ són de l'any 2012, l'any en què es va crear el Festival de Circ a la ciutat. Aleshores prevèiem que l'equipament es pogués obrir l'any 2018 coincidint amb la commemoració a l'Estat dels 250 anys de circ. I per tant ja veieu que probablement el projecte hagi agafat, sens dubte, un retard molt i molt important que facin, evidentment, que la inauguració en el 2018 sigui avui una quimera i totalment impensable, perquè és un projecte que encara li queden moltes fases per avançar abans fins i tot de poder començar l'execució en si de l'obra. I parlant del 2018, el que m'agradaria ara és proposar-vos un segon vídeo abans de continuar amb aquesta presentació. I a veure si tenim més sort que l'altra vegada. I ens entra així directe. Que t'agradaria anar-hi? Sí. Doncs mira, jo penso que tinc una cosa per tu. Un per tu i un per mi. Gràcies. Adéu, guapo. Noi, és allà, A totes, com a alcaldessa de Figueres i des de la ciutat de Figueres, demanar-vos tot el suport a la candidatura de la ciutat com a capital mundial del circ per l'any 2018. Volem que Figueres vibri amb la màgia del circ, a la vegada que volem consolidar el Festival Internacional que ja ve esdevenint a la ciutat de Figueres durant els últims 5 anys. També tenim projectat, volem que es construeixi i s'obri a la ciutat de Figueres el Museu Internacional del Circ, un museu amb exposicions permanents, exposicions temporals i programació estable de circ a la ciutat. Per tot això és pel que de ben segur que ens faria moltíssima il·lusió a tota la ciutat tenir aquesta proclamació de candidatura de capital mundial del circ, la Figueres del 2018. Gràcies a vosaltres pel vostre suport. Des de la Diputació de Girona volem col·laborar, com sempre hem fet, amb tot el que té referència en el món del circ. I ho farem aquesta vegada perquè Figueres sigui reconeguda com la capitalitat internacional del circ el 2018. La Diputació de Girona des del primer moment ha ajudat a tot el projecte del Museu del Circ i també estem iniciant reunions per poder ser una realitat que el dia de demà Figueres tingui aquest Museu del Circ tan anhelat i tan esperat. Per tant, recolzem activament cada any el festival, recolzarem la capitalitat mundial del circ de Figueres
I per descomptat, la Diputació de Girona també hi serà perquè el dia de demà Figueres tingui un museu del circ. Moltes gràcies. Des del Consell Comarcal donem tot el suport a la Capitalitat Mundial del Circ 2018 a Figueres. No només perquè l'any 2018 Figueres sigui Capital Mundial del Circ, que és una cosa molt important, sinó perquè aquest acte sigui l'embrió, sigui el desllorigador, sigui el fet que faci avançar, sigui el fet que faci que definitivament es pugui construir a Figueres el Museu del Circ com a establiment permanent i d'aquesta manera el circ estigui present a Figueres i a l'Empordà durant tota la vida. Segurament si haguéssim de parlar d'un col·lectiu de persones que va tenir primer la consciència d'Europa unida, o sigui, com un territori sense fronteres, varen ser des del punt de vista de la cultura la gent de circ. De pensar que el circ és l'espectacle que no hi ha la barrera idiomàtica, perquè el llenguatge principal és l'acrobàcia, el gest, la comicitat, i per tant els grups d'artistes i acròbates d'Itàlia passaven a França, de França a Espanya, les grups espanyoles actuaven a Àustria i això per al nostre propi arxiu de Circus Foundation ho tenim perfectament documentat amb cartells, amb gravats, i jo crec que això és la gran força del circ, que és aquest edifici, aquesta torre de Babel интергенерационал, però també internacional. Я люблю фестиваль Фигерас. Это один из самых лучших и эстетичных фестивалей. I'm here for 5 years, and this is unique and only one festival in Europe, first time in Europe. I wish best success of great festival in Figueres. Thank you. Aquests darrers anys, Figueres ha afiançat la seva posició com a ciutat compromesa amb la cultura, ciutat especialment compromesa amb el món del circ, i, a banda del festival, ha arribat l'hora de donar l'impuls definitiu a la seva casa-museu, que en definitiva permeti que tot l'any hi hagi un munt d'activitats vinculades al circ, i també és l'hora d'afrontar la possible candidatura d'aquesta ciutat com a capital mundial del circ, pensant en l'horitzó del 2018. Teniu tot el recolzament del Departament de Cultura del Govern de la Generalitat. Figueres s'ha consolidat aquests darrers anys com un veritable referent internacional del circ amb el seu festival ja conegut i apreciat per tot el sector. Ara és el moment de fer un gran pas endavant i per això aquesta candidatura perquè esdevingui capital mundial del circ de l'any 18 té tot el recolzament, per descomptat, meu com a president de la Generalitat del Govern, però estic convençut que tot el país és al darrere d'aquesta idea de convertir una vegada més Figueres en un referent imprescindible mundial d'aquesta gran disciplina artística que és el circ.